Avui ens trobem aquí per fer la presentació del que serà el procés de participació ciutadana per decidir el futur d'aquest edifici en el que hi ha doncs, l'Ajuntament fins d'aquí uns dies, que es traslladarà a la nau tot els serveis, per tant quedarà buit, i ara li demanarem al poble que faci una pluja d'idees sobre què vol fer en aquest edifici i quin destí li vol donar a tot aquest edifici. Ara us deixo amb el regidor de Participació Ciutadana, que us donarà totes les dades i dates de com ho farem i quins dies hi haurà cada cosa, i després doncs, ja farem una mica de memòria del que ha estat el primer procés que ja hem fet en aquests dies amb aquest grup impulsor de la Participació Ciutadana sobre el tema dels skates, el parc dels skates pels nanos. Moltes gràcies. Bé, des de l'Ajuntament us hem volgut fer partíceps d'aquest procés participatiu de què fer en aquest edifici de l'Ajuntament del carrer Església, i aquest calendari serà del 16 al 30 d'abril tenim la recollida de propostes. Per fer les vostres propostes s'ha d'estar empadronat a Tossa, tenir més de 14 anys i fer el registre a través de la web. El 18 d'abril hi haurà una jornada de presentar aquestes propostes de manera presencial, que serà a la Casa Cultura el dia 18 a les 7:30 de la tarda. Després, des de l'1 al 14 de maig, estaran treballant aquestes propostes per tal de fer una selecció, i del 14 al 30 de maig s'obrirà aquest període de votació, que esdevindrà en el termini d'aquest procés participatiu, que és on es triarà en aquestes propostes, es triarà la més votada per tots els vilatans. Aquestes votacions es podran fer a través de la web, a través de participa.tossadamar.cat, a través de la biblioteca en presencial, a l'Associació de Jubilats, també a l'Ajuntament, a la nau i al casal de joves. Per votar només es necessita estar empadronat a Tossa i tenir 14 anys. Jo només voldria agrair la participació de les persones en aquest grup impulsor, que va sorgir ja d'un procés, d'una jornada, d'un dia en el qual es varen ja començar a donar idees de què havia de ser la participació a Tossa. D'aquí van sortir una sèrie de persones, tant de la societat civil com hi ha polítics de govern i de l'oposició, també hi ha tècnics de diferents àmbits, com de les escoles, de l'institut, de la biblioteca, i totes aquestes persones han estat treballant des del mes d'octubre en aquest àmbit de com farem els processos de participació a Tossa. I agraït a tots els que hi han participat i han col·laborat, perquè doncs, ha sigut una tarda cada uns quants dies a la qual ens ho hem passat bé amb una empresa que nosaltres vàrem triar, que és Utrans en aquest cas, que ens ha funcionat molt bé, i estem doncs, a dintre d'aquests processos, que en poc temps n'obrirem quatre. Ara hem fet el de l'skate, en el qual han participat, crec que són 127 nois i noies de la vila, per decidir quin parc volien per anar a patinar, el qual doncs, ja dona un sentit de que quan es genera un interès doncs, hi participen un grup nombrós de gent del poble interessats en aquest tema, evidentment, ja ho esperàvem i així ha succeït. Ara obrim un de molt important, que és el futur d'aquest edifici, per tant això sí que convé que tots ens hi posem i tothom digui la seva. Després en vindrà un altre, que és els parcs de calistènia, que són aquests parcs on es fan gimnàstica i la gent jove també hi fa moltes activitats i per tant doncs és interessant. I després vindrà la decisió d'on posem la plaça de l'1 d'octubre. Són aquests quatre processos que des d'aquest grup impulsor doncs, hem iniciat. Moltes gràcies per l'atenció.